Parlem amb Marc Gual, jugador del Juvenil A, del Club de Futbol Badalona. Marc, un començament de temporada francament molt bo, no? Sí, la veritat és que sí, amb els 5 partits que teníem al principi eren molt difícils, amb rivals molt complicats i bueno, ho hem tret bastant bé. 2 victòries, un empat, una derrota, està molt bé. En el teu cas personal, si a començaments d'any t'arriben a dir que estaries al Juvenil A, quan estaves al cadetà, què diries? Bueno, doncs la veritat és que no m'ho esperava. A mi em van dir que faria pretemporada amb el Juvenil A, jo doncs, amb això molt content i bueno, jo crec que m'ho he guanyat i bueno, aquí la temporada aquí està molt bé. Imagino que el salt d'un cadet divisió d'honor a un juvenil divisió d'honor suposo que és grandíssim, no? Sí, la veritat és que sí, són 2 anys més els jugadors i bueno, és molt difícil però bueno, jo crec que si m'esforço i jugo bé puc treure-ho. Imagino que també a nivell personal, content de mantenir el que és la saga Gual dins del Badalona, no? Després que el teu pare va jugar amb el Badalona... Bueno, sí, molt bé, molt content per això i bueno, de petit ja jugava aquí i bueno, he tornat aquí i estic molt content. I l'objectiu suposo arribar al primer equip? Sí, però bueno, soc encara primer any de juvenil i clar, queda molt. Molt bé, doncs moltes gràcies, Marc. A res.